¿Buscas una mascarilla personalizada y reutilizable? Diseños modernos, tanto para adultos como para los más pequeños de la casa. Mascarillas sin necesidad de filtros, que permiten 25 lavados sin perder su eficacia. Por eso podemos garantizarlas bajo la normativa UNE-0065, con certificado de la Unión Europea. No dejes pasar la oportunidad de personalizarlas con el logo de tu empresa. Mascarillas Ardillas, protégete y protege a los tuyos. La col·laboració amb la Marató de TV3 continuarà duent-se a terme a Sant Andreu de la Barca. L'esplai pingüí i el centre excursionista pitallat s'han adaptat en guany a les restriccions per la pandèmia. Doncs mira, aquest diumenge, dia 20, tenim previst fer una caminada d'orientació Vale. Eh, conjuntament amb el centre excursionista Pitallat pels voltants de Sant Andreu per recollir doncs, diners per la marató d'aquest any. El primer que han de fer les persones que vulguin participar és omplir una inscripció que és online vale, que ho poden trobar a l'Instagram de l'Esplai, del Centre Excursionista, al Facebook o enviar-nos un correu electrònic. Llavors, s'inscriuen, s'han de descarregar una aplicació que els diem i amb aquesta aplicació el dia 20 els hi donem un codi QR que se'ls descarreguen i tenen un mapa de Sant Andreu amb els punts als que han d'anar. Quan arriben a cada punt, marquen conforme han arribat i al final és a l'esplanada del mercat per comprovar doncs, que tots els grups hagin arribat amb control de grup. La intenció és fer una sortida esglaonada, vale? les famílies o els grups quan s'inscriuen poden sortir a les 10, a les 10 i mitja, a les 11, de forma que tindrem 5 carpes a l'esplanada del mercat i a cada torn hi haurà 5 grups, de forma que cada grup anirà a una carpa diferent. Llavors, el fet de fer la sortida ja esglaonada, l'arribada també serà esglaonada. Una activitat no competitiva per poder passar un dia divertit. El preu són 3 euros vale? i tota la recaptació, 3 euros per persona, i tota la recaptació doncs, va íntegra a la Marató. Enguany, els organitzadors creuen que donada la situació, les inscripcions seran menors que anys anteriors. Doncs mira, sí que és veritat que altres anys havien tingut una inscripció doncs, molt elevada, amb 150, 160 persones, ja partíem de la base de que no podíem assolir tanta gent per les mesures de seguretat, per fer-ho tot amb les distàncies, amb prevenció, Esperem arribar a les 50, la veritat. Ara mateix encara està una mica fluixet, així que animem a tothom a que participi, que serà super segur que cadascú amb el seu grup bombolla de 6 persones. El proper dia 20, per conèixer els voltants de Sant Andreu una mica millor.